Doncs hem celebrat un campionat, crec que magnífic, moltíssima canalla, nens i nenes, aquí a la Sénia, organitzat pel Club de Piquet La Sénia, amb el seu president, el Daniel Cervera, amb l'ajut de l'Ajuntament, el seu alcalde, en Víctor Pla. Però tinc que estar molt content i orgullós del grup de jovens que hem tingut a l'entitat. Tenim el Club de Birles, que han treballat moltíssim en una gran il·lusió. I la prova està en l'organització i l'emplaçament, que queda tot de primera classe. Estic molt content de tots. Bé, a l'Ajuntament li és fàcil organitzar actes al voltant de l'esport de les Villes perquè tenim un club aquí a la Sénia molt actiu i ells sols s'ho organitzen tot. Nosaltres, des de l'Ajuntament, el que fem és d'acompanyament. Ells ens demanen l'espai, ens demanen el material, la megafonia, i estem a la seva disposició per fer el que els puguem servir, perquè ells ho maneguen molt bé tots sols. Sí, és important també que s'hagi fet aquí. Aquí és on van néixer les bitlles catalanes a la Federació l'any 88, es van recuperar aquí, a la Cava. En aquella època jugaven dos equips de Barcelona, venien a jugar aquí a les Terres de l'Ebre. La gent de Lleida jugaven però no havien entrat en federació fins que es va unificar. Sí, jo penso que sí, que aquí l'important és això, que els nanos disfrutin també jugant a bitlles, no? Que vegin que aquest esport també pot ser per ells i que s'ho passin bé jugant a bitlles. És a dir, vivim en una societat bastant sedentària, el que hem de lluitar és això, per això nosaltres agafem de la gent en edat escolar, no?, per a fomentar aquest esport. Però el de les bitlles i tots els jocs tradicionals, i més aquí les Terres de l'Ebre, que podem dir i podem gaudir de que som líders, per dir-ho d'alguna manera, s'ha de fomentar. Molt bo, i a nivell molt bo. El que passa és que un dia així estan molt nerviosos. Normal, amb campionats normals, doncs fan molts més punts. Però un dia així, doncs, se senten cohibits. Bueno, jo he quedat primera, però quan hem començat la final jo no em podia aguantar dels nervis que tenia i per sort he anat posant-me bé, però uns nervis horrorosos. Jo em dic Sílvia Neubó, vinc del Pla d'Urgell del Poal i he fet 47 punts amb aquesta partida. Avui al dematí m'he aixecat molt d'hora per vindre cap aquí a la Sénia i m'ho he passat molt bé. Em dic Noemí i vinc d'Anglesola, a la província de l'Urgell. Aquesta partida ha anat molt bé i he fet 51 punts. Prou bé, al principi la classificació una mica nerviós i pocs punts, però ara després a la final ja sobrat. La partida anterior, la primera tirada vaig quedar una mica malament, però després ja vaig pujar. Primer una mica malament, només en 60 punts, però al final he fet segon i bé també. Aquest any és el primer any que hem començat i ha anat força bé. Al començament també estava una mica nerviós, però després ja he vist que ho anava fent bé i m'he anat calmant. Al principi estava molt nerviós, però quan he sentit que ja passava al meu equip ja m'he tranquil·litzat, però després he tingut molts de nervis, perquè em portava 4 punts al segon i era així. Nerviosos, però segons. Però ha sigut difícil guanyar i bé.